Des del mes d'octubre, aquest és el nou set dels informatius. Des d'aquí us intentem explicar tot el que passa a Cardedeu, el que creiem que és el més important, el que us pot interessar més, i moltes vegades també el que fem és sortir al carrer per preguntar-vos què penseu, què sentiu, què opineu, què us agrada i què no del poble. I avui, com no podria ser d'una altra manera, també ho hem fet, però aquesta vegada per preguntar-vos quina experiència teniu amb Televisió de Cardedeu. Alguna experiència has viscut amb Tele Cardedeu? Sí, una, que bueno, tot el poble em va ajudar molt. Quan la meva filla tenia problemes perquè la feien marxar de Cardedeu i ella no volia. I bueno, Televisió i tot el poble em va ajudar molt. I quants anys fa la tele? Ui, molts. Jo me'n recordo quan jo anava a l'institut, ja que si ara l'obrien, que si ara la clausuraven, igual em fa 40 potser, o 35 potser, no sé. Ostres, doncs va ser la primera tele, o sigui que... uns 18 o 20, no? Home, Tele Cardedeu molt bé, però quan fem alguna obra de teatre, a mi no em graven mai, no surto mai jo, no sé per què. Però bé, molt bé. Jo sempre miro a la tele, Cardedeu, cada dilluns i cada dijous, molt bé. I els presentadors ho feu molt bé. I els que graveu també, molt bé. S'esteu fent una bona tasca, bé. Quants anys fa Tele Cardedeu, sabeu? No ho sé, per allà 20, deu fer, no ho sé segur, eh? Jo dic 20. Ahir no vaig anar a la festa. Que, bueno, la Guàrdia Civil voltava i això, volien tancar-ho, com a anècdota aquesta. No, faig teatre i alguna vegada ens heu gravat i m'he vist després i molt bé. M'agrada força algun programa d'entrevistes que feu. I quants anys fa la tele, ho sabeu? Sí, home, 30. Vale. Sí, ahir vaig anar a la festa, també. Vale. Des de fa 30 anys. Vaig ser dels profundadors. Sí, on esteu, hi ha els dominics, no? I la veig, de tant en quant la veig. I sobretot hi ha els horaris dels autobusos, una sèrie de coses, eh? Sí. Em sembla que és la primera que hi ha hagut aquí, en aquesta Espanya. Ah, bueno, molt bé, trobo que està molt bé, vull dir, fa bons reportatges i vull dir, trobo que... Bé, molt bé. La veritat que no, alguna vegada com vosaltres passejant em pregunteu per alguna pregunta del poble i ja està, res més. La tele de Cardedeu, doncs, a veure, nosaltres com a associació de veïns, que fem molts actes a la llarga de l'any, ens han vingut doncs, a cobrir els actes i bueno, penso que és un treball doncs, voluntari que val la pena d'agrair. Doncs, i bueno, una de les experiències molt bones que vaig tenir personalment va ser que quan va fer la televisió els 25 anys, que ara esteu celebrant els 30, moltes felicitats, vam estar el Serrano, la Norma Lebrero, el Sergi i jo. Doncs vam estar a TV3 en el programa del Cuní. I bueno, vam estar parlant dels 25 anys de Televisió Cardedeu i la veritat va ser una experiència molt agradable i ens ho vam passar molt bé. A la tele de Cardedeu també, no en tinc, tenim la tele i sempre també la posem i estem molt contents. I tinc tres netes i totes els agrada molt. I sabeu quants anys fa la tele? Ui, la tira, no me'n recordo, però molts. Me'n recordo que ens van venir a clausurar la televisió i ens van clausurar els vídeos i l'antena i tots vam armar molt follon, però la veritat és que els anys que fa no me'n recordo. Que jo recordi aproximadament uns 30, no sé exactament quin, però és de les més antigues, de la televisió més antiga local d'Espanya o alguna cosa així. No, la miro al telediari de Cardedeu, però no, jo no he intervingut mai en res. I després sap quants anys fa la tele? Pues no sé, crec que és una de les més antigues de l'Estat. No, no sé si ha fet el centenari, suposo que no, però als 50 anys segur que sí. Quants ha fet? 30. Ah, només 30, vale. Bueno, amb la televisió de Cardedeu, vull dir, llavors vaig ser en l'època doncs, que va ser la televisió pionera, que, per cert, doncs, ens van donar com una televisió de proves i inclús doncs, al cap de pocs dies van venir i ens la van clausurar i llavors aquí doncs, un grup de jovent, tant tècnics com algun polític de tot, van anar i els hi van permetre doncs, un parell que diguéssim
per cobrir l'expedient, que no era ni legal ni il·legal, diguéssim que era al·legal, i això va ser el que es va poder aconseguir, doncs, formar la primera televisió local, i a partir d'aquí hi van haver totes les altres televisions. Va ser aproximadament per allà als anys 83 o així, aproximadament. Hi havia gent com en tècnics, en Navarrete, en Miquel Comas, en Benzos Castells, en Vilà, gent molt vàlida i important, que ara tots ocupen, doncs, puestos rellevants, que ja són grans i tal. Vull dir, molt bé, i així es va arrencar, i a partir d'aquí van venir les altres televisions. Les altres televisions, que després va venir la de Granollers, la de Santa Eulàlia de Ronçana, etc. També la televisió de Cardedeu han tingut aquesta problemàtica. Ella sempre s'ha volgut conservar una televisió local independent, i llavors aquí ara sembla que es van més a les televisions comarcals, però veig que encara es aguanta ferma i que per molts anys, i felicito la gent, doncs, que hi han intervingut i que ho defensen i que veig que estimen la llibertat d'expressió i per un poble com és Cardedeu, que s'ha donat a conèixer arreu de tot arreu, i al mateix temps parlar de televisió de Cardedeu és parlar de la televisió pionera en el món comarcal i hasta inclús nacional. Amb la tele jo vaig anar-hi algunes vegades quan fèiem lo del Mans Unides, perquè vull dir, jo vaig ser dels que ens vam començar a cuidar aquí a Cardedeu de Mans Unides. Home, moltes, perquè la gent que som de poble i quan veus entitats, moviments que han nascut en el poble, que han nascut amb la democràcia, que han passat els moments que ha passat TV Cardedeu, doncs t'identifiques molt. I aviam, sempre he dit que sóc una persona que m'agrada estar en un segon punt. Mai faré tres passos per destacar. Una altra cosa és que l'alcaldessa li toca ocupar el seu lloc. Aleshores, dintre, dit tot això i de que mai he sigut una persona d'anar-me a ficar gaire pel mig, també perquè tinc fills i tinc feina, jo estic molt orgullosa de ser de Cardedeu, un poble que té la ràdio-televisió primera local que es va fer, la televisió, i que ha superat els obstacles. I hi ha hagut moments, doncs, sobretot, per mi, la màgia de TV Cardedeu és aquella de tota aquesta gent que hi heu anat passant, que us heu format i que potser no acabareu en el món de la tele. Però l'aprenentatge que et suposa el compromís d'un voluntariat amb la tele o amb altres coses de la vida, això és una riquesa que la té Televisió Cardedeu, que la tenim tots nosaltres i que, escolta'm, val molt, val molt. De veritat, d'aquí uns anys, si d'aquí 10 anys ens trobem i en parlem, direu, tot això ho vaig aprendre, vaig adquirir l'autoresponsabilitat, la capacitat de treballar en equip, d'improvisar, de fer front a les dificultats, tot això ho adquiriu amb aquest voluntariat i val molt la pena. Amb Televisió Cardedeu, sí, moltes, ja fa uns anyets, i vaig participar, no? Se'm van fer moltes entrevistes i coses. Sí. De Cardedeu, i tant, vaig fer un programa que en deien Obrim la porta, amb en Navarrete i el Pep Durant, durant una temporada llarga, que un cop al mes feia una entrevista amb un personatge, va ser molt maco, hi ha uns moments molt emotius d'aquella època. Sí, sí. Bueno, amb la tele de Cardedeu en si, la veure-la, i tinc amics que han estat treballant dins i m'han parlat d'ella, però poc més. La veritat és que no mai he tingut ni cap acció amb ells, ni res, per l'estil. Bueno, amb la tele de Cardedeu fa molts anys que havíem estat sortint i de més, però bueno, ara amb el tema de la botiga, doncs a vegades han sortit per allà, han vingut, amb les fires que hem fet, el poble, bueno, molt bé. Hem fet alguna coseta amb la televisió i de més. Sí, sí. I saps quants anys fa la tele? Pues no ho sé. La veritat deu ser uns quants, però deu ser com a mínim 25, no? Quants ha de fer? Més? 30. Ostres, 30 anys. Sí. Ostres, mira, per quan vaig jo néixer més o menys. Sí, ja, jo soc de Cardedeu i des que es va fundar la tele doncs he vist l'experiència, sí senyor. Sí. No, jo no hi he treballat, però l'he viscut. Sí, home, esclar que sí. Bueno, quan vaig ser pobilleta me'n recordo que em van entrevistar i això, i llavors, bueno, vaig poder veure per allà. Fes això, si saps quants anys fa. A veure, no sé quants anys fa, però sé que va ser de les primeres de Catalunya.